Bon vespre, després d'una jornada espectacular de dissabte, esperant un diumenge pràcticament d'estiu en majúscula, sobretot cap a punts d'interior de les illes, sí que el vespre refresca. De totes maneres, aquestes pròximes nits les temperatures mínimes tenen tendència a pujar, aniran fent de manera progressiva, i se nota també, sobretot, cap a muntanya, on ara mateix encara tenim valors per damunt dels 20 graus, fins i tot 21-22, que contrasten amb valors més baixos, en canvi cap a les zones més planes. A veure, aquest dia, com dèiem, espectacular amb aquestes imatges, un dia en general de sol, amb aquestes pinzellades de núvols que teníem a primeres hores i també a darreres hores, sobretot a partir de l'hora baixa, han anat arribant a punts del nord, també d'Esponent, aquestes pinzelladetes, com dèiem, de núvols alts, però ben poqueta cosa. I fixeu-vos, aquestes platges que avui han rebutjat bastant més de visitants que aquest dia passat, amb aquesta mà plana, amb aquesta mà transparent, fixeu-vos, des del litoral artenenc cap a la badia d'Alcúdia, i des de la serra de Tramuntana també aquest cel destapat, amb aquesta bona visibilitat, sobretot, que teníem durant les hores centrals de la jornada, i ho veiem també tornant cap a Na Clara, cap a l'Estator d'Artà, amb aquest dia esplèndid, Sant Salvador de Felanitx, fixeu-vos, aquestes pinzelladetes de núvols, però ben poqueta cosa més, i el que dèiem, aquest cel pràcticament blau que teníem arreu de les illes, també des d'aquí a la Pic, cap al sector de Llucmajor, o cap a Ferreries, aquí a la mitjanet, amb aquesta mà turquesa espectacular, i que van amb aquests cementers ben verds encara, a punt de tombar ja, cap a l'Escola Groig, cap a Santa Margalida. Dia de cel destapat, ho veiem en les fotografies i ho comprovam amb aquestes imatges del satèl·lit Meteosat, aquest dia plàcid, però com dèiem, sí que poquet a poquet, sobretot a partir del cap vespre, fixeu-vos, anaven arribant aquestes pinzellades de núvols prims, ben poqueta cosa, però en general, dia amb cel clar, que ha fet que les temperatures màximes pujassin, s'enfilassin avui i superassin ja aquests 30 graus, fins a 32, fixeu-vos, arribàvem a Sa Pobla, a Sant Mateu i a Sant Miquel, per tant, valors més que elevats, superant els 30 molt d'indrets de l'interior de Mallorca, més baixos cap en el sector de la costa, 25 a Eivissa, 25 també cap a la Sabina, i més baixes a Menorca, on en general costava d'arribar en aquests 25 graus. Dia d'estiu, per tant, sobretot, com dèiem, a l'interior de les illes, per demà aquestes altes pressions continuen cap en el sud-est de la península, un dia pràcticament calcat en el d'avui. Així, per tant, diumenge de sol, pinzellades de núvols alts, com ha passat avui, estones, però en general cel estirat, cel ben clar, i temperatures, com dèiem, que demà encara tenen tendència a pujar amb valors que podrien superar els 33 graus, amb aquest vent que bufarà en general del sud, de manera feble, se pot imposar sembat durant les hores centrals del dia, i possibilitat de boires, sobretot damunt la mà, principalment cap a punts del sud de les illes. Com dèiem, temperatures protagonistes aquestes pròximes dues jornades, ja ho han estat avui, però fixeu-vos, hem fet aquesta taula de valors previstos de temperatures màximes per demà i per dilluns. En el cas de Menorca, Ferreries, a l'interior de les illes, se podrien fregar fins i tot arribar preferentment en vista dilluns, els 30 graus, quedaran més frenades cap en el sector litoral. També cap a Eivissa, com ha passat avui, superant ja àmpliament aquests 30 graus a Sant Miquel, demà, entre demà i dilluns, podríem arribar als 33 graus, un poquet més frenades en el cas de Vila, també Porto Colom, amb aquest vent que en general bufarà de xaloc, per tant, mantindrà aquest termòmetre més frenat cap en el litoral deslevant mallorquí. En canvi, fixeu-vos, Llubí, temperatura màxima demà prevista de 33, per dilluns podríem arribar en els 34, ja veurem si freguem aquests 35. No és impossible que arribem amb vistes a dilluns, per tant, calor d'estiu. Veiem, la situació marítima prevista per demà, tranquil·litat, cops de vents que com a molt arribaran qualque cop de força 4, com a molt, ja ho deim, i en general xerrarem de marejol, redals de maró durant les hores centrals de la jornada i poqueta cosa més. Veiem, aquest abans de previsió, com dèiem, per dilluns el protagonista seria la temperatura amb aquests valors elevats d'estiu, presència de boires marítimes que podrien fregar punts de la costa, arribada de núvols, sobretot a partir del cap vespre, i ja el vespre de dilluns deixarien el cel mig tapat.
En vista dimarts, temperatures mínimes que continuarien pujant, valors elevats segurament nits tropicals de segons quines bandes, i amb el cel més tapat, temperatures que començaran a davallar a partir del migdia continuarien davallant en vista dimecres amb aquestes ennigulades mitjanes, ennigulades altes, però poqueta cosa més. Per tant, diumenge per aprofitar. Aquí ho deixem. Que vagi bé.